Hi ha pobles que donen llavor, altres fruit i altres flors. Reus dona llavors, flors i fruits. És un camp, un hort i, sobretot, un jardí. Santiago Rusiñol, 6 d'abril de 1901. La història dels 150 anys de Centre Lectura es pot explicar de moltes maneres. La proposta d'aquesta exposició, els 150 autògrafs, es basa bàsicament en aquest àlbum, en el qual moltes personalitats de molts camps diversos, de la literatura, de la política, de la ciència o de les arts, han vingut al Centre de Lectura i han estampat la seva signatura en aquest àlbum. Per tant, l'exposició recull, fa un recorregut al llarg d'aquests 150 anys del Centre de Lectura per aquestes signatures que han estampat aquestes personalitats molt destacades. Bé, el recorregut permet passar una bona estona, perquè les ressenyes incorporen un petit perfil de la personalitat que ha vingut, però també el motiu pel qual van venir al Centre de Lectura. No? Ens trobem amb curiositat, doncs, per què va venir Blas de Otero, no? Doncs perquè estiuejava a casa del Josep Maria Carandell i trucaven al Xavier Morós i li deien: escolta'm, estic aquí uns quants dies, podria fer una vetllada literària, poètica, al centre. Llavors se posaven d'acord i organitzaven una vetllada literària. Per això Blas de Otero, doncs, venia al centre i tirava els seus quadres. No? I moltes curiositats d'aquest tipus, doncs, que són divertides de veure i anar trobant en el curs de l'exposició. Les dedicatòries d'aquest llibre, doncs, a gent que ha fet un escrit molt amable, dedicat al Centre de Lectura. Altres han dibuixat, fet un dibuix, per exemple, en Joaquim Mir, en Ricardo Piso. Altres han fet notes musicals, com Pau Casals i altres músics. I altres han escrit els seus poemes, no? Com el José Hierro o en García Nieto. La primera signatura és del Emilio Castelar, de 1862, i la darrera és de Ramon Ferran, del 2009, d'enguany, amb motiu que va fer la medalla commemorativa del 150è aniversari del Centre de Lectura. Pels amics del Centre de Lectura, que amb saviesa antiga combinen el vell, el vell i el nou, amb tot el meu afecte. Montserrat Roig, 15 de desembre de 1989. Aquesta exposició l'hem complementada amb 150 llibres relacionats amb cadascun dels personatges. Evidentment, hi ha escriptors, i llavors en aquest cas no ens ha sigut cap mena de problema trobar un llibre relacionat. El que passa és que hi ha músics que, evidentment, no han escrit cap llibre. Llavors el que hem fet ha estat buscar algun llibre vinculat o relacionat amb el personatge. Per exemple, Ernest Lluch era una persona molt relacionada amb la casa, amic personal de Pere Anguera, que va ser president d'aquesta entitat durant 6 anys, que havia col·laborat amb la revista del Centre de Lectura en molts articles i que era un habitual, una persona que havia vingut a donar moltes conferències. No? Després d'haver treballat a la biblioteca, de publicar a la revista del Centre i parlat en conferències, m'alegro de que ara, quan tenim encetada la llibertat i la Generalitat, hi puguem tornar a parlar, ara com a diputat socialista. Ernest Lluch, 3 de febrer de 1978.